Bé, la meva intervenció en aquestes jornades filosòfiques eh, que et versaran sobre el concepte de treball, sobre les identitats del treball, intenta veure quins són els límits de la filosofia o, dels, eh, o de la teoria a l'hora de parlar d'una experiència que és eminentment vivencial. És a dir, no podem parlar... Eh, hi ha altres camps en els quals la filosofia pot tractar Eh, els temes sense posar-s'hi gairebé a dins del que és, aquest, des que és aquest concepte, però en el cas del treball no és així. El treball és una experiència, és un fet vivencial que demana un tipus de recorregut també en el temps i també en el cos que no sempre la filosofia està en disposició d'argumentar de, de, i d'explicar. Des d'aquest punt de vista també eh, parlaré de com les ciències socials han intentat fer una aproximació que no sempre ha estat eh, que no sempre ha estat aprofitada, que no sempre ha estat validada, que no sempre ha estat ben descrita pels mateixos límits que tenen les ciències socials a l'hora d'enfrontar-se a un fenomen com aquest. La filosofia és clar que pot parlar del treball, eh, el que passa és que també hi ha una sèrie de límits dins del món acadèmic, dins del món editorial, dins del món eh, dels mateixos filòsofs que moltes vegades Eh, no han compartit ni temps, ni espai ni experiència amb moltes formes de treball de les quals volen parlar i de les que de vegades la mateixa opinió escrita a la mateixa raó teòrica o el mateix discurs que en fa la filosofia no acaba de tenir prous elements per, per poder-lo jutjar bé.